5 de 7. Estem a 4 graus i avui vaig de Viella pel Pont de Suert i a la província d'Osca, el poble que es diu Benavarri. Són 95 quilòmetres amb 1.700 de desnivell. Doncs, parròquia... Toca't els pebrots. Bé, això és el que m'han dit, de moment ho veig tancat. Bueno, abres o no abres? Bueno, mai que m'obria. Si ho entès malament. Dirigiu-vos cap al sud-est. L'obra, doncs... Canvieu de sentit. Ya. Pues oye, chico, a ver después a lo mejor, ¿eh? Només per mi. I no s'acaba mai, eh? Collons. El recordava de baixada. I no. Des de la part de Viella fa pujada. Collons. I ha estat quasi 3 quarts d'hora, eh? Oh! Quin horror! Bueno, un fred que apela. I en baixada en bicicleta encara es nota més, però bueno, és baixada. Vinga, continuem, parròquia. Està tot ben nevat, eh?
estem al mes de maig, mitjans de mes de maig, Hòstia, i fot un fred. Sembla que sigui ple hivern. Ara resulta que estan en obres i que potser no podré passar, el tinc que tornar enrere. Ara miraré de parlar amb el seu encarregat a veure si puc passar. Tant de bo a la volta. O sigui, més de 10 quilòmetres o 12 quilòmetres enrere, però a més, ara donem una volta llarguíssima, perquè tinc l'hotel reservat a Benavarri. Bueno, així ens va el país. Torno a estar en carretera, però la volta aquesta em suposa uns 14 quilòmetres més. Putada. Bueno, el que hi ha. Continuem parròquia. Aquí a la vall del costat és la vall de Boí, que no passaré. Amb una altra volta d'aquestes loques, potser sí. Però aquesta vegada no toca. De fet, la meva intenció no era passar per aquí, era passar per la carretera del vall del costat. Però m'han fet tornar enrere. Bueno, continuem parròquia. Bueno, doncs per aquí, les Cortes, la vall de Boí, Caldes de Boí, allò, recte, cap al pont de Suert, que falta 1,5 quilòmetres. La carretera aquesta va entrant a l'Aragó, Catalunya, Aragó, Catalunya, Aragó, Catalunya, va entrant i sortint cada 2 per 3. Tornem a entrar a l'Aragó. Aquí a l'esquerra hi ha un pantà que és enorme, ja porto uns quants quilòmetres amb ell i encara continua, però no veig el nom, no porto les ulleres de cerca i no veig el nom. Quan sàpiga, doncs ja us ho posaré en el vídeo. Però és gros, Dic, jo porto menys 10 quilòmetres i me'n queden per davant uns 30 quilòmetres o 20. Entrareta del túnel. Curtet aquest. Número 2. I aquest el número 1.
falten 34 quilòmetres per Benavarri, que és la meva destinació. I aquí a sobre hi ha voltons, no sé si us veieu, però està ple de voltons. Mira'l. Espero que no vinguin a per mi, cabrons! On aneu? Mira, quina passada. Però n'hi ha en ple. Bueno, i aquí al final obren, espero que sigui una tonteria. Diu que puc passar, però d'aquí que arribi allà potser ja em dirà que no. Veus? Diu que sí, vull passar. Bon dia, bon dia, bon dia. El paisatge que tinc ara és tota l'estona així. És bastant avorridet, però jo entro en modo pedalar i amb les meves coses i anem en compte ja, xiu! Perquè és molt pla, hi ha alguna pujadeta, alguna baixadeta, però com a paisatge, doncs, molt normalet. Un quart d'una. He sortit aquest matí de Viella, 4 graus, sortim fred que plava. I ara estem a 15, ja m'he tret la jaqueta i està fent molt bon dia. Pues... Puente de Montañana. Que ara estem a la província d'Osca. Quilòmetres 23. Molt bé, tenen bon restaurant. Ara és la 1. Començo a l'últim port del dia. Falten 22 quilòmetres. I em porto-m'ho... Bueno. 81. Total seran 103. Déu-n'hi-do. Em falten uns 20 quilòmetres i el desnivell és de 4-5%, no us sembla, però et vas cansant, I dic, bueno, vaig a fer una mica d'això. Ja et dic, una pera i 4 ametlles i calculo que d'aquí una hora ja està. Aquí a l'esquerra, el poble de Litera, però ni el veig. I jo coneixia un noi que era de Tamarite de Litera, o Tamarite de Litera. Però estic mirant i ja ni el veig. Bueno, per això, Tamanit d'allà... Ai, no, Litera. Tenen parada d'autobús. Llavors aquí falten 14 quilòmetres. Fins a la Serra del Montsec. Espera, anem un pot. A veure... Bueno... Sí. Bueno, està bé.
Ja estem arribant a Benavarre. Per l'hotel em falta un parell de quilòmetres, diuen. Van. Oh. Bueno, Benavarri. Una horeta de carn a la brasa. Després, gireu a l'esquerra. Gireu a l'esquerra i la dreta. Aquí segur, Veus com no me cago en la mare que la va parir, Uau! Doncs... D'aquí a 50 metres, gireu a l'esquerra. Gireu a l'esquerra. Bueno, ja estic aquí. De la puta mare. Aviam, el còdigo que m'han facilitat aquesta gent. Perquè ara molts hostals o hotels tenen això, Tenen una caixeta d'aquestes. Hostal Daurada. Qualsevol. Ah, no, la número 2. La parròquia, resum de l'etapa d'avui. Avui he sortit de Viella a les 7 del matí, més o menys, o 3:08 eren, i fotia 4 graus de temperatura, un fred cap a l'ala. La ruta sí ha sigut bastant monòtona. Prepirineu, he tingut un petit problema perquè jo havia fet una ruta passant per una carretera interior i quan ja portava uns quants quilòmetres resulta que la carretera aquesta està en obres i l'han tallat. He tingut que tornar enrere una altra vegada i passar pel Pont de Suert, que era per on no volia passar perquè ja ho coneixia això. I llavors ja dic, un paisatge molt monòton, dos ports, uns 1.100 de desnivell en total, i en total han sigut 102 quilòmetres. I ara estic, la ruta era Viella, Benavarre o Benavarri, es veu que es pot dir de les dues maneres. I això és la Plaza Mayor. Bueno, està bé, un poble maco, té aquí deixats forjats, ho podeu veure. Està bastant maco. Té carrerons petits, així, però no hi ha ni Déu, Són les 6 de la tarda i aquí no hi ha ni Déu.
4 que hi ha estan en un barri aquí fora, però no hi ha ni moviment ni res. Estem al mes de maig. Doncs bueno, aquesta ha sigut l'etapa d'avui. L'etapa de demà és des d'aquí fins a Flix, són 130 quilòmetres. És una bogeria, però és per poder enllaçar amb les etapes com les tenia, perquè com que vaig fer un petit descans, tampoc, que vaig fer una ruta petita de 60 quilòmetres, però bueno, que va ser d'Orilla, des d'Esterri fins a Viella, d'Orilla. Però bueno, per tornar a compensar els dies que tenia calculats, doncs demà haig de fer aquesta de 125, que marxarem d'hora. Miraré de passar per Lleida, el que és la Lleida capital, només hi he estat una vegada per les afores, en un restaurant, i tinc ganes d'anar fins a la catedral i d'anar una volteta per Lleida. Doncs bueno, això és tot el resum de l'etapa d'avui. Vinga, continuem, parròquia.